El Parlament ha aprovat la Llei d'Espais Agraris, que té per objecte regular la planificació, la gestió, la conservació i la protecció d'aquests espais. Els grups de Ciutadans, JxCat, Esquerra, el PSC Units i Cat en Comú Podem hi van votar a favor, mentre que el PPC es va abstenir i la CUP no va participar en la votació. La llei busca un ús adequat dels espais agraris que afavoreixi la continuïtat de les activitats agrícoles fent-les econòmicament viables i que freni l'ocupació del sòl derivada del creixement urbà o l'expansió dels boscos. Per aquest motiu, estableix l'elaboració d'un pla territorial sectorial. La llei també pretén assolir la sobirania alimentària de Catalunya, crea un registre de parcel·les agrícoles i ramaderes en desús i estableix el règim jurídic i els supòsits en què es pot produir una intervenció pública per forçar l'arrendament d'aquestes parcel·les perquè tornin a ser productives. És una llei que proposa apoderar el territori a l'hora de definir la seva aplicació, ja que els plans territorials agraris específics seran els que definiran amb la participació de la gent del territori, evidentment, aquest model de cogestió. I deixeu-m'ho dir també abans d'acabar, la llei estableix també altres mesures per disposar de tota la superfície agrària en condicions de que sigui productiva, a través de la creació del registre de parcel·les agràries en desús, que pretén la mobilització de les parcel·les abandonades o que estan en desús, bàsicament perquè els joves tinguin un accés més fàcil a la terra. Desarrollar esta ley implica caracterizar todos los espacios agrarios, determinar cuáles son los de alto valor agrario, elaborar el plan territorial, desarrollar un sistema de información y vigilancia del estado de estos espacios, crear el registro de parcelas en desuso, la intermediación y mucho más. Es un trabajo por delante muy grande. Por eso, lo que yo le quería pedir es que, por favor, se preocupe, preocúpese de que haya presupuesto y recursos humanos suficientes para que esta ley no se quede en un cajón. És una llei agrària amb un llenguatge a grans trets urbanístics. Això vol dir que el desplegament serà molt complicat. I aquí hem vist en la ponència de que el repte colossal de la Conselleria serà, doncs això, com coordinem de manera transversal que tots aquests agents que intervenen, que poden ser del Departament d'Agricultura, poden ser de Territori, poden ser de Medi Ambient, doncs puguin, diguem-ne, confluir en una única estratègia, en una unitat d'acció i aclariment, diguem-ne, que es pugui fer viable aquesta norma. Avui aprovem una llei que ha de frenar el creixement i ocupació del sòl derivat del creixement urbà. Parlem de l'agricultura periurbana, dut a terme en zones perifèriques de les ciutats i que tenen un especial valor cultural i social, més enllà de la simple producció d'aliments. Una llei que també ha de frenar l'expansió de superfície forestal, que comporta no tan sols una intromissió en el medi agrari, sinó que també genera quotes importants d'inseguretat jurídica. Una llei que dona cobertura legal on ara no n'hi ha. Una llei l'objectiu de la qual és ordenar la gestió dels espais agraris a Catalunya i dissenyar els mecanismes i instruments necessaris per donar seguretat jurídica als titulars de les explotacions. Per molt que posem superfície agrària perquè es pugui cultivar, si llavors no hi ha cultius que funcionin, si no hi ha uns productes que es puguin vendre a un preu raonable, llavors això no funcionarà. Per tant, tenim feina i nosaltres hi apostarem. L'aposta pel sector agroalimentari és evident a Catalunya. Aquesta és una llei, que els agrada tant dir això, una llei de país. I ho és perquè el sector agroalimentari ocupa el 3,6% del PIB de Catalunya, per tant, és una llei que té un impacte econòmic important. És una llei que té un impacte territorial del món rural importantíssim i és una llei, evidentment, que afecta directament als aliments, a la qualitat dels aliments i, per tant, directament a la salut de tots els catalans. Jo crec que l'objectiu de la llei, molt clarament, ens fixa aquests elements, no? La gestió i la planificació territorial, la lògica de protecció i conservació, la intervenció pública, i per tant aquest és un element que posem de relleu, a través de la planificació territorial i a través també del registre de sòls en desús, hem d'intervenir públicament per activar, per donar suport a aquest sector. Nosaltres creiem que calia aprofitar aquest procediment per fer una autèntica reforma agrària. Tanmateix, no ha estat del tot així, però bé, creiem que sí que és un bon pas. Nosaltres, dit això, considerem que no havem participat de tot el procediment, és coherent que no participem de la votació.
celebro i és positiu que en aquesta llei quedi perfectament definit quin és aquest concepte de sostenibilitat i ho fa concretament en l'article 3.3, definint-la com a una combinació de diferents aspectes, entre ells, evidentment, la conservació mediambiental, però també, element important, la viabilitat econòmica de la producció de béns i serveis, incloït, doncs, els aliments. Música.